were born so neglected and torn. Your brother, I'm your brother, don't you know? She's my sister, she's my sister, don't you know? We'll be living in a world of peace, and the day that everyone is free. We'll bring the young and the old. Won't you let your love flow from your heart? Every woman, every man, join the caravan of love. Stand up, stand up, stand up. Everybody take a stand.
In restless dreams I walk alone. Narrow streets of Well, it's one for the morning, two for the show. Get ready now, go cat, go. Stay home, I will take show. With the bill, get the family, I want to really take show. Knock me down, stare in my face. Let my name all over the place. Do anything that you want to do, but oh, my heart, you're young, my
aquests moments per presentar els músics que ens han acompanyat, que els estem molt agraïts. Per començar, el gran Carles Bernades, a la bateria. A més de la bateria, és el nostre assistent en tot. Vale? En tot. El baix, aquest senyor tan alt, toca el baix i es diu Carles Martínez. Per cert, la teva dona saps que ets aquí o no? Ho sap o no? No ho sap? No li diem. I tu, vostè qui és que fa aquí? I al piano aquest senyor vingut des de Platja, ara un gran amic, Robert Gázquez, al piano. Piano i sotsdirecció del cor, que ens ha ajudat moltíssim, gràcies de tot cor, i un gran músic, però no us en fieu d'ell com a persona, És un tros de pa beneït. Aviam, ell no es presentarà mai, perquè és un tio discret, però és l'autèntic talent de l'Ella. No cal que el presentem perquè la majoria, si no tots a vosaltres ja el coneixeu, però vull posar en valor que és la persona que al llarg de mesos i mesos, al llarg de tota la temporada ens aguanta, ens pateix, ens fot alguna bronca quan cal, perquè cal, no? Ens fa callar quan hi ha una xerrameca aquí entre cançó i cançó en els assajos, i vaja, que ens ha portat fins aquí un cop a la setmana, no, de vegades 2 cops i 3, és a dir, que ha gastat molt del seu temps en assessorar-nos, en formar-nos una mica i en parar-nos els peus, perquè això és una colla que no té nom. Simplement agrair tota aquesta feina al Narcís, perquè jo crec que hem format una petita família, o una gran família, nombrosa, i tots estem molt contents, tot i que també hi ha hagut esforç durant tots aquests mesos, perquè, com ha dit el Narcís, hem avançat la data d'estrena i hem hagut de currar molt. I de memòria. I alguns de feina. Bé, simplement, un aplaudiment més fort, ben fort. Senyores i senyors, Narcís Perí!